L'abús de poder, diguem que d'una manera directa jo no el conec. No l'he exercit mai i tampoc tinc la sensació d'haver conviscut amb ningú que l'hagi exercit. Els que estan en l'ús del poder ho estan en tant i en quant han estat dipositaris d'una responsabilitat per un poble que els ha votat. Sempre i quan el poder no incorreixi en un delicte, crec que el concepte abús de poder és un concepte periodístic més que no pas real.